Benvinguts i benvingudes a Farmacèutics a TGN, l'espai del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Ja sabeu, l'espai que ens ha de servir per conèixer amb més detall el motiu de ser, la tasca, el dia a dia del sector farmacèutic, el col·legi i els seus professionals envers, sobretot, doncs, cap a la ciutadania i el valor de l'atenció i la proximitat. De què parlarem avui? Doncs de consum responsable dels complements alimentaris, i ho farem, com no, amb el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. L'Agència Espanyola de Seguretat Alimentària i Nutrició recomana als consumidors realitzar un consum responsable dels complements alimentaris. Els consumidors són responsables de la seva pròpia salut, d'atendre el consell dels metges i d'altres experts sanitaris, així com també, doncs, seguir les instruccions d'ús i els advertiments de l'etiquetatge dels productes, però no sempre, doncs, s'actua amb aquesta responsabilitat. Quins són els perills de no fer correcte aquest consum? Quin ha de ser el seu ús? En volem, doncs, sortir de dubtes i per a bona atenció en els propers minuts. I per això, doncs, saludem a Cristina Guzmán. Ella és la vocal d'homeopatia i fitoteràpia, diguem-ho bé, del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Benvinguda. Hola, gràcies, bon dia. Doncs, si et sembla, Cristina, per situar-nos i entendre, doncs, bé el concepte, abans que tot, explica'ns una mica què és, no?, i a què ens referim quan parlem de complements alimentaris. Sí, els complements alimentaris són un tipus de producte que entrarien dins de la categoria d'alimentació, però que, a diferència dels aliments, venen dosificats, venen en format de càpsules, en comprimit, en format líquida, com potser un xarop o gotes, en sobres, i el que contenen són concentracions bastant elevades de nutrients, o també poden portar altres tipus de substàncies que hi ha al nostre cos, com poden ser probiòtics o aminoàcids, o bé extractes de vegetals o extractes d'alguna planta que poden tenir alguns efectes en el nostre organisme. Per a què serveixen? Quan es recomana que es consumeixin aquest tipus de productes? Com el seu nom indica, la seva funció és complementar la dieta, en cap cas substituir-la. Això és important. I llavors, normalment es prenen, no de forma crònica, com podrien ser alguns medicaments que les de prendre per sempre, sinó que es prenen en alguns moments puntuals quan considerem que algun procés fisiològic no ens està anant com hauria de ser, no? Està en desequilibri, per exemple. Per exemple, si el nostre trànsit intestinal, doncs veiem que la nostra regularitat temporalment està desregulada, doncs podem prendre potser un complement alimentari, doncs, amb probiòtics o amb algunes fibres que ens pugui ajudar a restablir aquest equilibri i aquest funcionament habitual. Per tant, seria això, com en moments puntuals i durant un temps determinat. I la gent acostuma a fer-ho per via lliure, que no hauria de ser així? Són productes d'accés lliure, no es necessita prescripció ni recepta i no es troben només a les farmàcies, per tant, sí, les persones poden accedir-hi lliurement. És un producte que pot consumir qualsevol tipus de persona o hauríem de tindre en compte també alguna franja d'edat o algun tipus de... En general, bueno, hi ha moltíssims complements alimentaris, estan pensats per la població general, sana, i sí que en funció de l'objectiu que vulguem aconseguir o la necessitat que tinguem, prendrem un o altre, i en general tota la població podria consumir. El que passa que, clar, si tu tens una particularitat personal o una patologia, o estàs embarassada o prens algun medicament de forma habitual o puntual, hauràs de tenir en compte quin producte esculls o consultar un professional de la salut que et guiï una mica dient quin producte et pot convenir o no segons la teva particularitat. Per això te comentava si la gent acostuma a consumir-los de forma lliure en el sentit de no tindre, doncs, anteriorment haver consultat amb els professionals, que suposo que és lo recomanable. En alguns casos sí, normalment a les farmàcies sí, perquè ja hi ha aquesta opció de mantenir una conversa, però si el compres directament en un altre canal o per internet, doncs aquesta oportunitat de fer preguntes o consultar els teus dubtes doncs ja no existeix. Això de comprar-lo per internet que deies, també hem de tindre certa cura, no?
Bueno, internet ja se sap que hi ha de tot, hi ha canals de, o webs de distribució doncs, que són molt, molt vàlids i que segueixen les normes i tenen productes també que han sigut fabricats segons les normes establertes, però també trobem altres productes o altres webs que segurament que potser no són adequats. Normalment hem de defugir d'aquelles webs o d'aquells productes que ens prometen coses miraculoses o efectes molt ràpids. És molt típic en temes, per exemple, de pèrdua de pes o de guanyar massa muscular. Amb aquests productes ens han de tirar enrere si ens prometen aquestes coses i, a més, de forma molt ràpida. Pensa també que la regulació d'etiquetat i publicitat dels complements alimentaris és bastant estricta i en cap cas poden fer referència a aquest tipus d'efectes ni a prevenir malalties ni a tractar-les. Per tant, sempre que una web o algun canal ens ofereixi o ens prometi aquest tipus de resultats, hem d'anar una mica amb cura. I per tant, molt important, sempre que sigui possible, doncs, adquirir-los a les oficines de farmàcia on els professionals podeu orientar i treure els dubtes dels usuaris. Sí, per una banda, les farmàcies dona aquest punt de garantia també. I de confiança, garantia pel que fa a la qualitat i la seguretat, perquè un producte que està a la farmàcia té molts més números que hagi estat fabricat i distribuït segons les normes de correcta fabricació i distribució, que compleixi la normativa. A part, està dins del canal farmàcia i de la distribució farmacèutica, que és un dels canals més regulats. Si ja s'ha de retirar algun producte o algun lot afectat per algun defecte de qualitat, els farmacèutics de seguida rebem la notificació i ho fem, d'igual forma que ho fem amb els medicaments. I per això és un punt de qualitat i de seguretat. I per altra banda, doncs, el que comentaves de l'assessorament personalitzat, no?, als farmacèutics i als nostres tècnics i auxiliars, que en molts casos, a més, coneixem aquest pacient perquè ja és un client habitual i coneixem quines patologies té, quina és la seva situació personal, quina medicació pren, i llavors sempre podem fer un assessorament més personalitzat i triar un complement alimentari que s'adequi més a les seves necessitats. Teniu evidències que cada cop se consumeixin més aquest tipus de complements alimentaris? Bueno, la realitat és que cada vegada n'hi ha més. Hi ha més oferta, també a les farmàcies. I també la presència d'internet. El producte alimentari, com deia, és un producte del consum general, d'accés lliure, i per tant la gent els adquireix als supermercats, a internet o en altres tipus d'establiments. Per tant, sí, jo crec que hi ha més consum, però també perquè hi ha més varietat i més oferta. Mm-hmm. I no sé si en alguna època de l'any més que una altra o... Bueno, cada època de l'any té... Això de les dietes, potser... Cada època de l'any té... O sigui, hi ha una mica d'estacionalitat. Potser a l'hivern la gent busca més com una mica el sistema immunològic, fer una mica de prevenció, de refredats i així, augmentar les defenses, no?, que diem. I més cap a l'estiu, doncs temes de pèrdua de pes, cap a la tardor, tema de caiguda de cabell i la pell... Hi ha una mica d'estacionalitat, sí. Mm-hmm. Quin tipus de perfil fan major consum? I no sé si hi ha algun perfil que s'hauria d'abstenir. Abans comentaves, per exemple, cura també de les embarassades. Per a les embarassades hi ha alguns complements específics per elles. Per tant, de fet, és tan gran la varietat que hi ha. Potser en gent gran, que també hi ha molts complements, com que ja prenen molta medicació, ja prenen moltes pastilles, doncs no és tan habitual que la gent gran prengui tants complements. I més doncs, gent jove, esportistes, estudiants, doncs potser sí que tenen més probabilitat de consumir aquest tipus de productes perquè no prenen medicaments, no? I bueno, però sí, hi ha una mica per tots. Mm-hmm. Quins serien els errors més comuns? Abans comentàvem la importància de que siguin un complement, que és com s'anomenen, i no un substitutiu. A l'etiquetat sempre hi ha una dosi recomanada, una dosi diària recomanada, i jo crec que un dels errors més habituals és no seguir aquesta dosi recomanada, tant per excés com per defecte. Hi ha persones que poden prendre més de lo recomanat, doncs perquè volen el resultat que sigui més ràpid o més fort. Però també és molt habitual gent que es compra complement alimentari
i no el pren cada dia, pren avui sí, tres dies no, i llavors tampoc, al final tampoc has de ser una mica constant segurament per veure l'efecte desitjat. Ja ho hem dit que no fan miracles. No. Llavors sí que és, tot i que ho prenguis durant un temps determinat, sí que has de ser una mica constant durant aquest temps. Jo crec que aquests són els errors més habituals. I també això, esperar miracles, molt típic, això amb la típica dieta per perdre pes o per la retenció de líquids i així, això ha d'anar acompanyat d'altres mesures dietètiques i d'activitat física, etc. Per tant, fem una mica l'ABC, les recomanacions a l'hora de doncs, prendre aquests complements alimentaris. Sí, jo primer que tot crec que allà on l'adquireixes, el canal on l'adquireixes és important, que sigui sempre canals de confiança, si és per internet també en webs o proveïdors de confiança, hi ha també moltes farmàcies que venen online, i bueno, i si sempre hi ha l'oportunitat de consultar-ho amb un farmacèutic o amb un metge o un professional de la salut, quin complement s'adequa més a les teves necessitats, doncs millor, no? I després seguir sempre l'etiquetat, i també si tens algun dubte, perquè això, perquè estàs embarassada o amb lactància o prens algun medicament, doncs això, buscar-ho a l'etiquetat, i si et queda dubte, doncs consultar-ho amb un professional de la salut. Quines conseqüències ens podem trobar no fer cas d'aquest tipus de recomanacions, sobretot si es consumeixen amb excés, potser? Sí, a veure, el que busquem quan prenem un complement és buscar la salut, i si no segueixes el recomanat, al final pots trobar un efecte perjudicial, pot haver-hi doncs, casos d'intoxicacions, fins i tot les vitamines i els minerals, que a vegades és el més habitual en complements, els típics multivitamínics, si es prenen excés, doncs al final t'acaben perjudicant els teus propis processos fisiològics. Per tant, s'ha de recomanar sempre seguir la pauta recomanada pel fabricant, i que segurament es basa en unes evidències, en una normativa i en alguns estudis. Doncs complements alimentaris és el tema que avui hem volgut tractar en aquest espai de farmacèutics TGN, i nosaltres doncs, un dia més agraïm Cristina Guzmán, vocal d'Homeopatia i Fitoteràpia del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, que ens hagis donat totes aquestes pinzellades i aquestes instruccions que esperem que els nostres oients i seguidors doncs, hagin pres nota. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres, gràcies un dia més per haver-nos acompanyat en un capítol més de farmacèutics TGN. Ja sabeu, el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. On trobareu la resta de capítols, doncs a www.rctgn.cat. Fins la propera.